Aplaudiment per Jordi Graupera. Que avui no és que ens visiti com a expert de... Què tal, Jordi? Com estàs? Benvingut. Com a expert en sinistralitat ni res d'això? No? Sinistralitat electoral, potser sí. Això depèn de com ho veguis. Això depèn de tu. Escolta, tu et poses nerviós per això quan condueixes? No. Perquè tu ets un tio bastant d'aparència tranquil·la. Sí, no em poso nerviós gairebé mai. Si pots anar a 30 km per hora, hi ha un cotxe davant que no tira i tu tranquil allà i... Sí, no em molesta, però si em deixes comentar el tema, perquè crec que té el seu interès. La ciutat de Barcelona i totes les ciutats d'Occident estan a punt d'entrar, o haurien ja d'haver entrat, en un procés de transformació urbana bestial en el que el cotxe ha de deixar de ser el centre de la ciutat, el centre de la vida urbana. Hauria de ser les persones. Les persones, la vida, les relacions entre nosaltres. Durant 50 anys totes les ciutats s'han omplert de cotxes i ara hem descobert que no. Barcelona ha pogut suportar això perquè Cerdà es va inventar un model urbanístic que va permetre que quan va entrar tot el cotxe Barcelona no es convertís en Nàpols o no es convertís en una d'aquestes ciutats de carrerons de difícil circulació. Però tenim un repte molt gran, que és recuperar el pla original de Cerdà, que incloïa moltes més hectàrees de verd de les que tenim, moltes més hectàrees de vianant de les que tenim, i això demana d'una visió de la ciutat que jo crec que l'Ajuntament no està acabant de transmetre bé, estan fent pedaços, ara fem un 30 aquí, ara fem una mica de peatonal aquí, ara fem una superilla experimental que costa molt de que arrenqui, i per tant... Falta un model. Sí, falta una visió una mica més avantguardista i transformadora del que pot ser aquesta ciutat. Però ja està, acabo aquí el meu discurs. No t'hem convidat per parlar d'urbanisme, t'hem convidat perquè has publicat un llibre, La Supèrbia, que és un llibre que forma part d'una col·lecció que es diu Pecats capitals, de Fragment Editorial, és una sèrie de diferents pecats, i tu has volgut parlar de la supèrbia. No, he volgut no. T'han demanat. Se'm va encarregar que fes la supèrbia. Però tu ets superb? En el llibre es parteixo de la premissa que sí, perquè la supèrbia és un pecat que el veuen més els altres que no pas tu mateix. I per tant, com que és una cosa que se m'ha dit tota la vida, no se m'ha dit amb aquesta paraula, se m'ha dit fanfarró, prepotent, mil homes, cregut, xuleta, persona d'alta autoestima... Tens molt ego. Que tinc molt ego, tot això. I per tant, però assumeixo, el punt de partida de l'assaig és que sí, i per tant intento examinar què vol dir ser un superb i què vol dir que et diguin que ets un superb. No sé si et sents identificat. Per què m'ho preguntes? Perquè tu també t'ho diuen, que tens un ego molt gran i tot això. Mira, de fet la dedicatòria m'has posat això, eh? Sí. M'has dit que aquest assaig també parla de tu. Sí, és correcte. Que m'ha despertat molt interès per després llegir-lo. Clar, dius, per exemple, que et diu la gent o que et deia la gent que ets així perquè t'agrada molt i t'interessa molt discutir de temes que t'interessen. I aleshores allà és on intentes tu encara demostrar més que els domines. Aviam, aquí hi ha una qüestió, és que quan una cosa te la diuen des de sempre, des que ets petit, és inevitable estar-ne pendent. És una cosa que et preocupa i, per tant, t'hi mires. I, a més amb la supèrbia, perquè la supèrbia és un d'aquests vicis que són molt públics, no és com l'enveja, que és una cosa molt privada, que costa molt de veure. La supèrbia és una cosa que es veu. I, per tant, això t'obliga a preguntar-te exactament què és el que faig que fa que la gent se senti menyspreada per la meva manera de fer. I jo crec que el símptoma físic més visible de la supèrbia és no escoltar. És la sensació que té la gent que t'està dient una cosa, o t'està demanant alguna cosa, o t'està explicant alguna cosa i que tu passes. I fas la teva i els ignores, diguem-ne, no? I, per tant, això també es manifesta amb la idea que quan hi ha un tema, com ara, que has tret el tema dels cotxes, i penses que tens alguna cosa a dir, no ho pots evitar. És com una força interior, és com la vergonya, però al revés. És una desvergonya que et domina tot el cos i necessites... Però és un defecte? Aviam, al principi del llibre dic que la moral de la història és que el teu pitjor defecte és la teva millor virtut, que allò que et salva és allò que et condemna o allò que t'allibera és allò que t'esclavitza. També és la teva gràcia, és a dir, la gràcia de Jordi Graupera també és aquesta, no? No sé si és aquesta, però en qualsevol cas, la mateixa raó per la qual... Mira, hi ha una anècdota molt bonica entre el poeta alemany Rilke i Freud, en el que Freud li ofereix a Rilke psicoanalitzar-lo i Rilke li respon que no, perquè diu: si acabes amb els meus dimonis, tinc por que morin amb ells també els meus àngels. Amb això vull dir que de vegades, per la mateixa raó que de vegades puc ser percebut com un superb, o molts de nosaltres podem ser percebuts com moments de supèrbia o d'orgull o de vanitat, és la raó per la qual també resistim quan hi ha temptacions de dominar-nos o temptacions de comprar-nos o temptacions de fer-nos fer les coses, diguem-ne, que no voldríem fer. Per tant, políticament, que és un pecat molt polític, la supèrbia, jo defenso que la supèrbia és útil perquè et permet resistir la propaganda, et permet resistir la dominació, et permet resistir l'ocupació. Vas a la teva.
No exactament, perquè la supèrbia és un pecat que és la suma de dos pecats, que és la vanitat i l'orgull. La vanitat és un vici que bàsicament vol dir estar pendent dels altres. Vol dir que necessites l'aplaudiment dels altres, necessites l'aprovació dels altres. L'orgull, en canvi, és un vici invers. No necessites l'opinió de ningú, amb la teva ja fas. El superb és una barreja de les dues coses. Té prou vanitat com per voler seduir l'altre, però té prou orgull per no deixar-se arrossegar. I, per tant, no només fas la teva, també mires de buscar que fer la teva acabi agradant la gent. Parles d'un capítol de l'equilibrista, no? Que és aquell que se sent observat i veu que tot el públic està esperant que caigui, perquè ho desitja, i quan arriba al final i l'aplaudeixen, doncs això explicaria la supèrbia, no?, una mica? Aviam. Estàs esperant l'aplaudiment, estàs esperant aquest món de lleons que et vol devorar. Correcte. És un capítol molt curtet en el que només volia explicar aquesta metàfora, que és el superb treballa el seu vici en públic exactament igual que l'equilibrista treballa la seva temeritat en públic. L'equilibrista és un temerari, és una persona que es pot matar en qualsevol moment. I la gent, quan va veure el circ, en realitat vol que caigui. Perquè quan vas al circ tu vols veure una cosa diferent, no vols veure el que ja t'esperes. Però llavors l'equilibrista viu d'aquesta pulsió, és a dir, la mirada de l'altre que vol que caigui i es mati és el que el fa mantenir-se dret i caminar. I llavors el que dic és que quan acaba de caminar tota la corda i arribar al final, ja no necessita l'aplaudiment, perquè ja ha aconseguit fer tot el camí, superar l'impuls de mort i de fracàs que volen el que els miren. Creus que en la política hi ha supèrbia, la política catalana? Crec que n'hi ha menys de la que n'hi hauria d'haver. Crec que a Catalunya hi ha una tendència a rebaixar els caràcters forts perquè els caràcters forts són perillosos. I com que la nostra és una societat molt fràgil, que tot penja d'un fil, si trenques aquest fil sembla que anem cap al caos. I aleshores... O sigui, com més fràgil és una societat, més, això de fet ho expliques al llibre, no? Més necessitat té de censurar aquests caràcters forts. És correcte, perquè els caràcters forts són molt útils perquè et permeten superar moments difícils, però tenen un gran risc, un risc elevat. I aleshores la societat catalana jo crec que ha optat, sobretot després de la Guerra Civil ençà, ha optat per preferir tenir una societat més aviat mediocre. No ho dic això com a insult a ningú, ho dic en el sentit de... Més uniforme. Gràcies, sí. Més uniforme que no pas... Mira, una cosa que dic en el llibre és que en els 10 anys de viure als Estats Units a mi mai ningú em va dir que tenia un problema de creure-m'ho massa. I com que jo sóc la mateixa persona aquí i allà, això vol dir que és una diferència cultural. Jo no dic que els americans tinguin raó i els catalans que m'ho han dit tota la vida no la tinguin. Ho descrius. Però sí que és veritat que hi ha aquesta diferència. I crec que la principal diferència política entre els dos espais és que els americans han arribat a la conclusió que els hi surt més a compte tenir un país ple de creguts, fins i tot de creguts il·legítims, de gent que es pensa que és molt bona i no ho és, si a canvi... Com Donald Trump, anava a dir. Per exemple, sí. Si de tant en tant els hi surt un geni, o de tant en tant els hi surt una bona idea, o de tant en tant els hi surt una bona pensada, una ocurrència. Mentre que els catalans hem optat per la via contrària, que és preferim tenir els genis o les bones idees tancades en un calaix abans de córrer el risc de tenir un país ple de creguts que acabi portant el país a un conflicte del qual creuen no en podem sortir vius. Creus que va ser el teu gran problema, la teva supèrbia en política? Crec que no, perquè crec que la gent que... Jo fa molts anys que estic als mitjans de comunicació, em vaig passar 10 anys a la tertúlia del Basté, que és la tertúlia més escoltada del país, i per tant la gent ja em coneix. Vull dir que jo puc ser molt superb, però no me n'amago, és a dir, no faig veure que sóc el que no sóc, i de fet jo apostava per una idea d'alliberament personal, de que cadascú s'atrevís a posar la millor versió d'ell mateix a l'esfera pública i no la versió més moderada, que és el que... Però potser per aquest xoc, és a dir, entre el teu plantejament i el que planteja aquesta societat d'aquí, és el que potser... Potser va fer que no ens en sortíssim. També és veritat que potser és que és impossible participar de l'esfera pública sense un partit al darrere, sense diners al darrere, sense mitjans de comunicació al darrere, i per tant aixecar 30.000 vots amb un crowdfunding i voluntaris ja és una proesa en ella mateixa. Però és evident que jo millor del que ho vaig fer és molt difícil que ho faci. Per tant, vol dir que si no n'hi ha prou és que els meus defectes són estructurals i que per tant no hi ha res que jo pugui millorar perquè això vagi millor. També expliques que el superb és enemic de l'ordre públic. Sí. Per això et va a la marxa, no? Sí, jo vull ser... Ets caòtic, ets... No, soc bastant endreçat, almenys de cap, però sí que al final els canvis polítics i socials importants es fan quan tu ets capaç de desendreçar les coses que estan assentades. I com que en aquest país hi ha una sèrie de valors que estan assentats, que jo crec que ens mantenen amb les mans lligades,
és important que anem sortint diversa gent des de diferents espais polítics, ideologies i perspectives i oficis que permeti entrar a l'espai públic i trencar amb aquest ofec de moderació i de rebaixar les expectatives. Ventilar. Ventilar seria bastant important. Si a sobre incendies, encara millor. Jordi Graupera, La supèrbia, un llibre que forma part d'aquesta col·lecció, sèrie de Pecats capitals, fragment editorial, per cert que el presentes dimarts 17, Correcte. En aquest cas a la Libri Llibreria, això és al carrer Balmes de Barcelona, a les 7 de la tarda. Recomano molt els altres. Sí. És a dir, recomano Hem llegit molt... la Marina. La Marina, que fa l'enveja, és molt bo. La luxúria, que surt també demà, conjuntament amb aquest, que el fa l'Anna Ponsoda, és extraordinari. Està a punt de sortir del Raül, que és La ira, però els altres que hi han sortit, que són La mandra, l'avarícia, la gola i quin nom deixo? La luxúria. I la luxúria, són assajos que cadascú des de la seva especialitat, des de la seva perspectiva i la seva experiència vital, aconsegueixen modernitzar uns pecats que semblaven molt arnats i en canvi ara ens parlen directament als nostres interessos més immediats. Jordi Graupera, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, de veritat. I ara el que